nom del PEN català. La nostra més clara que un artista, un creador, necessita la llibertat d'expressió i em sembla que l'acabem de veure d'una manera molt i molt gràfica. El PEN treballa des del punt de vista internacional per vigilar que tots els escriptors siguin lliures. Penseu que al món centenars d'escriptors són contínuament perseguits, empresonats, torturats i fins i tot assassinats, com veieu cada dia en el diari. Aquesta acció ha estat per commemorar el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, que commemorem cada mes de novembre i que voldríem no haver de commemorar mai més perquè no hi haguessin al món cap poder que volgués destruir la creació, que volgués destruir la llibertat d'expressió. Gràcies per ser aquí i us convidem, encara que ens acompanyeu ara a dintre a Santa Mònica, on debatrem sobre els límits de la llibertat d'expressió, si ha de tenir límits o no aquesta llibertat d'expressió. Moltes gràcies una més per acompanyar-nos i gràcies reiterades doncs, a aquest magnífic espai de paraules. Moltes gràcies.